privilegi. El privilegi és en la no dificultat, és en la facilitat, és en allò en què nosaltres estem amb avantatge. I llavors és molt complicat identificar-ho perquè al no tenir cap resistència doncs estem en una postura molt còmoda. Jo com a dona catalana, fins que no em vaig situar o em vaig identificar com a dona musulmana, no vaig entendre el que significava la mirada de l'altre, no reconeixent-me com a dona 100% o com a dona catalana 100%. I això no ho vaig veure, que estava en privilegi fins que no vaig perdre-ho, sobretot a la mirada dels altres. Hi ha una imatge de què és lo normal, lo normatiu, que significa ser dona lliure, i ser dona lliure significa d'una manera, a una foto, sobretot a Occident. I llavors, si surts de la norma, si surts de la normalitat o del que és hegemònic, doncs perds la teva agència. I moltes vegades, igualment amb ambients de dones o ambients feministes, depèn de si no segueixes la norma establerta ara mateix del que significa ser una dona lliure, doncs moltes vegades has de demostrar la teva agència o la teva llibertat. Lo important on rau la revisió de privilegis, la identificació de privilegis, és en quin ús fem d'aquesta situació de privilegi, si la utilitzem amb un benefici propi o en perpetuar aquest privilegi, o ho utilitzem perquè les persones que no estan en la mateixa situació que nosaltres no pateixin aquesta desigualtat. Llavors és una qüestió de consciència i d'acció.